Amb l'inici de la nova temporada d'esports d'equip del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, es posa en marxa la utilització de les pilotes oficials CEP. L'ús d'aquestes esfèriques en els partits oficials de la Lliga Regular del CEP és de caràcter obligatori, tot i que la seva implementació es farà de forma gradual. Des del curs passat, el CEP ha fet una ferma aposta a favor de la qualitat del joc. Ho ha fet de la mà de Wala, el nou patrocinador del Consell. L'objectiu és la continuació de la línia de treball per millorar la qualitat de les competicions i serveis que desenvolupa el Consell. Per això es vol homogeneïtzar l'accés a l'activitat a tothom. La proposta ha tingut una molt bona acollida entre escoles, clubs i entitats participants. Tant és així que ha superat la previsió d'estoc de Wala. Per aquest motiu, algunes esfèriques no estan encara disponibles de forma immediata. Més de 20.000 nenes, nens i joves de totes les categories competiran durant aquesta temporada amb les pilotes oficials CEP, d'esports com bàsquet, futbol, handbol i voleibol. Encara es pot consultar el catàleg de material esportiu i realitzar la comanda necessària a la pàgina web del CEP, www.cep.cat.